Bon dia! Avui us vull proposar un joc perfecte i superdivertit pels més menuts de la casa. Es tracta de l'escala embruixada, un joc en el qual ens convertim en una colla d'amics aventurers que hem arribat a una antiga fortalesa. I hem trobat una escala i volem pujar dalt de tot, però no comptàvem que hi ha un antic habitant, un fantasma, que intentarà impedir que arribem a dalt de tot. Ho aconseguirà? És un joc fàcil, en el qual hi poden jugar nens i nenes a partir de 4 anys. Entre 10 i 15 minuts necessitarem. Segur que ens ho passarem superbé. Ens animem? Som-hi! Bé, doncs ja ho tenim tot a punt per començar a jugar. Necessitàvem tan sols un taulell amb l'escala dibuixada que volem pujar, una fitxa rodoneta per cadascú de nosaltres que simplement indicarà el color del nostre participant, una colla d'amics que situarem al peu de l'escala i 4 fantasmes que posteriorment entraran en joc però que de moment deixem a un costat del taulell. I finalment tenim un dau que conté números de l'1 al 4 i 2 cares amb fantasmes. És el moment de començar a jugar. I tirem, i surt un 4. Per tant, el primer jugador avança 1, 2, 3, 4 posicions. El següent, tirem el dau i imaginem que surt un 3. Imaginem que el següent surt un 2. I imaginem que l'altre surt un 3. És el següent torn. Un altre 3. 1, 2, 3. I imaginem que el següent participant treu un fantasma. En aquest moment ens indica que el color verd, per exemple, es converteix en fantasma. Els altres participants continuen tirant i ell també podrà avançar com un fantasma, però s'ha de recordar que a sota hi ha el participant de color verd, perquè arribarà un moment que tots seran fantasmes. Quan passi aquesta situació, que tots siguin fantasmes, anirem tirant el dau igualment i haurem de fer avançar el nostre participant. Hem de recordar, insisteixo, sempre quin és el color amb el qual participem. Si estem així i apareix un fantasma, el jugador tindrà dret a canviar de lloc 2 fantasmes. Els més petits podeu posar un dit aquí a l'escala per recordar a on estava. D'acord? I així anirem jugant, fent pujar els nostres participants per l'escala. I arribarà un moment que un d'ells arribarà a dalt de tot. Esperem que sigui el meu. Però no, m'he equivocat i he fet guanyar el de color taronja. Són coses que passen en aquest joc. Queda rotundament prohibit mirar el color a sota del fantasma. I clar, ara hem de recordar quin és el nostre fantasma. Imaginem que en lloc d'una colla de 4 som una colla de 3 amics. Doncs l'únic que hem de fer és posar els 3 amics al peu de l'escala i posarem un fantasma en el primer graó. Aquest fantasma entrarà en joc en el moment que tots siguem fantasmes i comencem a canviar posicions de l'un a l'altre. Tan fàcil com això. Per nens i nenes que siguin més grans i que en sàpiguen més ja de jugar a aquest joc, una altra cosa que es pot fer quan surti el fantasma és canviar les peces del color del participant. Bé, doncs, fins aquí hem arribat. Gràcies per veure el vídeo, espero que us hagi ajudat, que entengueu el joc i sobretot que us animeu a passar una molt bona estona amb els vostres germans, amb els amics, a l'escola, allà on sigui. A reveure!